llarga, però profitosa i amb molta substància. Jo el que faria el primer seria presentar-los totes, i no d'embur en un, perquè després n'hi ha d'alternar les intervencions. I després ja començaria, jo tinc una sèrie de preguntes, disposant d'una hora, jo tinc 4 o 5 temes, vull dir, procurant també intervencions d'una durada que faci impossible tractar els diferents temes. L'ordre que estan aquí asseguts, l'Enric Iborra, l'Enric Iborra manté un ten i actualitza de manera constant un blog de mitja literària, que també podríem parlar dels blogs, encara la vitalitat que tenen, però hi ha molts temes per parlar, que ha sigut la SER Blanca, que és la seva plataforma principal d'exercici de crítica, però es va reunint, escrit en llibres, per tant, és un assagista també, el llibre Un son profund, dietari d'un curs de literatura universal, que ha estat un llibre guardonat, de literatura recordada, és un plec de lectures, o els còmplices notes sobre l'ordre sort de la literatura, que no sé si del que du, però que té una obra sòlida i construïda, i com dic, és un crític amb exercici en aquest altre format que són els blogs. La Berta Galofré, aspiradora de Humanitats i màster en pensament contemporani, i si la informació que tens és correcta, prepara una tesi sobre la relació entre ètica i estètica del pensament de Manuel Levinat. Per tant, veiem que té una tirada més a l'àmbit de la filosofia. De fet, en aquesta casa, l'Ateneu és responsable de la secció de filosofia, no és així? I, però també és crítica literària, i l'exerceix des de plataformes també online, com a lectora. I també sobre aquest nou format que són els podcasts, aquest nou format cada vegada més seguits. Ella participa en el podcast de l'Illa de Mayans i el podcast de Mentimentres, dos dels podcasts literaris més, suposo que més escoltats al país. I la Valeria Gallac, sobretot quan té un perfil d'ella, el que més destaquen és la tasca de traductora, i suposo que de traductora s'ha de destacar la tasca titànica de la recerca, de recerca del temps perdut. Si no m'equivoc, ja són 5, no és així? Publicat, ja són 5, ja també... Però bueno, també ha fet Zola, ha fet Stendhal, ha fet Flaubert, i ha fet autores modernes com el Premi Nobel Aniel Nom. I bé, ja tinc una dada que m'agrada dir, perquè ho he trobat una cosa fantàstica, una de les fundadores de la Societat Catalana d'Amics de Proust, que està molt bé. És professora de traducció literària a l'Autònoma de Barcelona i també exerceix la crítica, en aquest cas a l'Avenç i al Periódico. Vol dir que tenim una taula redona, després de parlar de moltes coses en relació a la crítica, amb tres crítics amb exercici, amb diferents formats, amb diferents llocs des d'on fer de crític. Però bé, avui teníem un tema que és els mestratges. Volíem fer una taula redona sobre, a partir d'aquest fil conductor, dels mestres, dels mestratges. Per tant, jo orientaré una mica cap aquí, després sortirà el que surti, no? Jo abans de començar amb les preguntes que tothom espera de quins són els vostres mestres o quins són els vostres referents, començaria amb una sobre de reflexió sobre el fet mateix de mestres, mestratges i referents. Si penseu que hi ha d'haver uns mestres, que sempre hi ha uns mestres, i en el vostre cas, quin és el procés que us ha duit a triar-ne uns, a adoptar-ne uns o de seguir-ne uns. Començava amb aquest ordre, després amb una altra pregunta que m'hi ha l'ordre i així. Bé, la veritat és que quan jo penso en els meus referents o els meus mestres en la crítica literària, és una cosa que no puc separar de la literatura estricta. De la mateixa manera que m'agrada llegir novel·les o m'agrada llegir poesia, m'agrada llegir crítica literària sobre aquestes obres. Ara, el que sí que tinc observat és que quan penso en els meus referents, penso en la pràctica de la crítica literària, em venen de seguida al cap els escriptors, en sentit estèric, és a dir, els novel·listes, els poetes, els assagistes, més que no pas els crítics literaris estrictes. I això per una raó,
perquè en les apreciacions i comentaris d'aquell, dels escriptors, sobre les seves lectures, sobre altres autors i sobre la pròpia literatura, i sol trobar una profunditat i un coneixement de l'experiència literària que cercaria de vegades en la crítica professional o especialitzada, si voleu. Un exemple només. A l'hora d'explicar la gènesi d'una obra literària, difícilment llegirem en la literatura crítica res que es pugui comparar a les cartes que va escriure Flaubert a Louis Colet mentre escrivia Madame Bovary. Difícilment. Això no llevava que després Flaubert deia la crítica, això és l'últim, és la oda de la literatura. I una altra vegada, oh crítics, l'eterna mediocritat que dius sobre el geni per denigrar-lo, per explotar-lo. Bé, Fuster se referia al puril orgull de la gent de lletres, no? Com despotricava contra els crítics. Hi ha també una altra anècdota reveladora de Flaubert també. Quan es va publicar Madame Bovary, va trobar insatisfactoris totes les ressenyes, totes. No li va agradar cap, és que no entren en el llibre, no capten res. Aquesta gent, ara, em va donar una que li va agradar molt, la de Baudelaire. De fet, la que va escriure Baudelaire sembla que per ahir va ser l'únic que va comprendre i va criticar amb una profunditat i una justícia que la va satisfer. Però clar, Baudelaire, que era escriptor, que era poeta, quan feia crítica d'una obra com Madame Bovary sabia molt bé que es portava entre les mans, no? Tenia un coneixement de la crítica de l'experiència literària que el crític literari per excel·lència en aquella època Sendbed no podia tindre. I Sendbed és un gran escriptor i és un gran crític i a mi m'agrada llegir-lo i l'he llegit amb profit i amb gust, però si m'obligueu a triar els meus referents d'aquella època em queda en Flaubert, en Proust, en Baudelaire, en fi, cada un té les seves manies. Després hi ha una altra cosa que trobo una mica curiosa i és que alguns dels crítics professionals o crítics estrictes que més m'agraden són crítics que sempre s'han trobat incòmodes en l'etiqueta de crític literari. Per exemple, Lionel Trilling. Lionel Trilling era entre els anys 50 i anys 60, sobretot als Estats Units, el crític per excel·lència. El meu pare s'hi referia com l'últim crític. I practicava la crítica literària d'una manera que el va fer únic. No feia anàlisi textual, no feia història, es plantejava qüestions sobre com vivim les nostres vides, sobre els papers jugats per la cultura i la biologia, sobre la nostra ambivalència a l'hora de triar moralment, a partir de la literatura. Però no li agradava l'etiqueta de crític literari. De fet, quan el pensador francès Etienne Gilson va escriure una carta i li va dir que no era realment un crític literari, Lionel Trilling se va sentir molt satisfet, però contentíssim, no es va ofendre, sinó tot el contrari. Un altre cas, Joan Fuster. Joan Fuster experimentava aquesta mateixa incomoditat i, de fet, en l'enorme varietat temàtica de la seva obra assagística, el bloc que és més definit, que està més caracteritzat, és el bloc que podria encara caracteritzar com a crítica literària. Els assaigs sobre classes medievals, Auguste Marc, Jaume Roig, Corella, els estudis sobre la literatura del segle XVI, Joan Timoneda, per exemple, i ja en l'època contemporània els estudis sobre el Pla, sobre Estellers, sobre Espriu, sobre Salvat, i evidentment el seu gran llibre, el seu gran assaig, la literatura catalana contemporània. Per cert, en el pròleg Fuster escrivia, o afirmava, millor dit, el substantiu crítica i els seus derivats m'han fet sempre una certa angúnia, sobretot en les accepcions professionals o professorals que solen transportar, i rematava en una punta d'irritació. Jo no el considero crític, ni ganes. Uns anys abans, en un article que havia publicat en Serrador, havia insistit encara. Jo no sóc i no he estat mai allò que se'n diu un crític literari. I afirmava també, la crítica literària a tot arreu i particularment entre nosaltres sol ser una tristíssima fantasmagoria. Bé, jo la veritat que seria en Fuster o en una part important de l'obra de Fuster com a crític literari, però trobe aquesta incomoditat, no? Que trobaven tant Trilling com Fuster. De fet, ell segurament, encara que es poden caracteritzar, crec jo, sense manies com a crítics, eren d'una altra espècie, eren intel·lectuals, eren assagistes. I, com deia Trilling,
la literatura per a ell era l'experiència humana, que podia captar la màxima complexitat i diversitat de la realitat. I és per això que ell escrivia a partir de la literatura. I en fi, abans he esmentat Flaubert, jo voldria esmentar també un autor de la literatura catalana. No parlaré de Germans Ferrater, i se n'ha parlat i molt bé, sinó sobre un autor que difícilment consideraríem un crític literari, Josep Pla. L'homenot que va dedicar a Josep Carner és el millor que s'ha escrit sobre aquest escriptor, juntament amb els assaigs de Gabriel Ferrater, és cert. Però penseu també en altres homenots sobre Espriu, sobre Riba, o, per exemple, les nombroses referències i comentaris sobre llibres i autors que trobem al llarg de la seva obra, les notes disperses, per exemple. Val? Ara, ningú pensaria en Pla com a crític. Pla, paisatgista, narrador, moralista, biògraf, historiador, memorialista, telocrític, sí. Se'n podrien publicar uns quants volums, no? ben gruixuts, en què el que trobaríem seria crítica literària i estricta. És a dir, que les meves preferències, diguem-ne que anirien per aquesta banda. De tota manera, vull ser just, jo també he llegit i aprofitat els crítics literaris estrictes. Val? Alguns de ben coneguts com Georg Steiner o Harold Bloom, els he llegit encara que en una certa impaciència. Ara, els enquadrats en una escola o altra, els que han tingut la pretensió o la il·lusió de practicar la crítica literària com una disciplina acadèmica i científica, més acadèmica que científica, m'han atret poc. Es vaig patir a la facultat. Faig una excepció en els crítics de l'anomenada Escola de Ginebra, en autors com Caetan Picon, Georges Poulet, Marcel Raimond o Jan Starobinski. Aquesta serà una altra cosa. També tinc una predilecció especial per Eric Orbach, sobretot per Mimesi, un assaig sobre l'evolució del concepte de representació de la realitat en la literatura occidental, des d'Homer fins a Virginia Woolf. És una obra mestra de la crítica literària, una de les poques que mereixen aquest qualificatiu i una font d'inspiració constant per a qualsevol crític o no que vulgui aprendre a llegir en profunditat un text. No dic res dels actuals corrents crítics enquadrats en els anomenats estudis culturals. Estan molt bé, estan francament bé. A mi m'avorreixen. Després, sí. No sé si volies, sí, no. Val. Després, un altre dels meus referents, i acaba que m'estic allargant massa, en la crítica literària és Josep Iborra. Pot ser el més decisiu, i no sols perquè era el meu pare, sinó, o pot ser sí, perquè jo m'he format com a lector i com a escriptor en la seva biblioteca. Per a mi això és fonamental. Tenia altres coses, però les vaig a deixar i acabaré en un últim referent, que per a mi és el meu ídol, el doctor Johnson. Harold Bloom deia que Johnson, Samuel Johnson, havia estat el millor crític de la literatura universal. Harold Bloom era molt donat als entusiasmes, a les inexactituds, però en aquest cas jo crec que l'encertava de totes totes. De Johnson m'atreu sobretot la seva honestedat intel·lectual i encara més la seva actitud desconfiada enfront de la literatura. Com a mínim, davant de la pretensió de considerar-la una activitat autònoma que es justifica per ella mateixa. Per a Johnson, el criteri definitiu a l'hora de valorar un llibre era, en últim terme, el veredicte del lector, però no del lector acadèmic o professional, sinó del common reader, contra la hipocresia pedant, això ho deia ell, ho dic jo, dels que jutgen un llibre a partir de principis, en lloc de fer-ho a partir de la pròpia percepció personal. En fi, aquestes són una miqueta els meus referents. Molt bé, moltes gràcies. Jo volia convidar a Berta i a Valeria. Jo primer havia plantejat una pregunta sobre el concepte de mestratge i de referent, però per anar cultivals poden parlar d'això i també parlar de quins siguin els seus referents i fins i tot en Enric ha plantejat algunes coses sobre les fronteres difuses entre crítica escriptor, crítica intel·lectual, crítica assagista, i que potser aquest crític que està en aquesta frontera difusa és més interessant que el crític acadèmic, no? Vull dir que prou contestar allò que plantejava jo al principi i també entrar en diàleg amb el que ha dit en Enric, només faltaria. D'acord, ha estat a mi convidar-me.
I evidentment la impressió que em suposa està envoltada de crítics que realment fa tant de temps que s'hi dediquen i jo tot just començo a entrar-hi, aleshores, doncs, bé, evidentment des d'aquest respecte en parlaré. I començaré potser intentant respondre a la pregunta que el Miquel Àngel sí que ens havia fet, no? Perquè considero que la pregunta que ens feia és si creieu que un crític necessita uns models i uns referents teòrics. Crec que és una frase que a mi em suggeria molts dubtes i moltes maneres de contestar aquesta pregunta. D'una banda, la qüestió del crític, que jo des d'aquí ja em costa com situar-me i des d'aquesta crisi constant sobre com situir jo mateixa dins del context cultural, on sí, efectivament, he exercit la crítica literària, però no m'hi dedico un cos i ànima cada dia, no? I per tant, mica en mica intento trobar com els meus mecanismes d'aproximar-me al text i després, si tinc l'oportunitat, també mencionaré els que considero que poden ser els meus mestres a l'hora de fer aquesta pràctica. Però després també la qüestió aquesta de si necessita. Primer de tot, considero que no és que els necessiti, sinó que qualsevol subjecte que s'adreça al món sempre tindrà, no, un context que l'influencia i per tant sempre hi dialoga. Per tant, tot producte, en aquest cas un text, doncs sempre estarà, o del crític mateix que produeix, estarà sempre en diàleg amb uns referents, encara que siguin explícits, implícits, no? Conscients, inconscients, reivindicats o no reivindicats, i crec que això és important, que és molt bàsic, però és important tenir-ho en compte. I després, per tant, aquests referents teòrics, doncs, sí, són necessaris, encara que a vegades no siguin conscients, no? I crec que això és important tenir-ho present. I, per exemple, aquí ja comença a insinuar-se probablement un dels meus primers mestres, o no, potser no diria els primers, però sí dels que hi són, com un Jacques Derrida, que abans, doncs, la Núria Perpinyà, doncs, ja ho insinuava, no? Amb tot el que és aquesta qüestió que jo també intento com buscar aquelles absències que a vegades els textos, doncs, no ens mostren, no? O aquells diàlegs que s'estableixen i que potser el mateix autor no n'és conscient, no? Doncs moltes vegades en les meves crítiques jo intento, potser també perquè vinc del món de la filosofia, no? Trobar altres fonts i crear noves maneres de pensar a través dels textos. Per tant, doncs aquí, com deia, no, comencen a intuir-se, doncs, alguns d'aquests referents, que després ja tindré més temps d'exposar-los. I per tant, no, i continuant aquest, com és el vostre procés d'adopció d'aquests models i referents, doncs efectivament passen per la filosofia i també des d'una consciència o una preocupació o inquietud molt clara tot que és la qüestió de l'escriptura. I per exemple, doncs, pensadors, que jo sempre dic que d'alguna manera modifiquen la meva mirada, la mirada del món, però també la mirada dels textos, que no deixen de ser també una manera d'accedir al coneixement, doncs, per exemple, trobaríem un Emmanuel Levinas, a qui efectivament li dedico la tesi, no? I tot i que, per exemple, sigui molt conegut per la qüestió de l'ètica i, per tant, també com la filosofia de l'alteritat i d'aquesta relació, després també té uns textos, per exemple, que no són tan coneguts de l'estètica, sobre la teoria de la literatura, que són els que jo m'estic especialitzant i que estic intentant també com incorporar-los en aquesta mirada i com em poden permetre de construir fins i tot una altra manera d'acostar-me als textos, no? I llavors moltes vegades a través de les meves crítiques literàries, doncs, que estic començant a fer, doncs, sigui des de, doncs, a la lectora o des d'altres, doncs, els podcasts, no? Doncs també intento com anar-ho introduint. Però després també altres pensadors que també són teòrics de la literatura, no? Com un Maurice Blanchot, que jo considero que em vertebra absolutament també per la qüestió del que és l'escriptura, com l'escriptura com un mecanisme d'accedir als textos i a través d'aquí que el mateix text, la mateixa escriptura et reveli aquelles coses que fins i tot potser l'autor no ha estat capaç de transmetre, que tu com a crítica tens aquesta funció de captar-ho i de diagnosticar-ho, i a través d'aquí altres pensadors com un George Bataille, una Helen Csikszentmihalyi, fins i tot un George Steiner, que efectivament potser en molts punts no hi combrega, però que efectivament també em vertebra, no? Aleshores, el meu procés d'adopció d'aquests referents passa per tot aquest, efectivament des de la lectura, perquè no considero que pugui anomenar un mestre com a tal, no, de nom i cognom, en el qual potser jo m'hi he sentit prou identificada. Aleshores, començo per aquí i potser després podem continuar el diàleg. Molt bé, doncs moltes gràcies també a la Mireia i a Miquel Àngel per convidar-me a formar part d'aquesta taula rodona per parlar de la crítica literària i també fa relativament poc que em dedico, tot i que jo venia del món del periodisme literari i precisament volia fer crítica literària i amb una base d'estudis de filosofia que trobo que són fonamentals, no? Perquè és el que a la base un crític se li demana, això, que tingui un pensament crític, no? Doncs amb aquesta base, ja gran i doncs amb la vida ja feta, com si es pot dir,
doncs vaig fer els estudis de teoria de la literatura i teatre comparada per a veure com es fa la crítica i era realment un dels meus objectius, no? I bé, a l'època era una carrera de segon cicle, avui en dia és un grau, i va ser, evidentment, no? molt enriquidor, molts anys d'estudi, assignatures de crítica literària, de gèneres, lírica, novel·la, però la certesa, no? L'única certesa que em vaig treure de tot plegat era realment la complexitat, no? Fins a quin punt és complexa abordar el text literari, no? D'una manera crítica, que no hi ha el mètode, no? Hi ha molts mètodes, evidentment aquí, no? A través d'aquests estudis universitaris, doncs, és quan descobreixes uns grans filòsofs francesos, no? que tracten sobre literatura, que és una novetat, no? Perquè crec que darrere de tota crítica literària ha d'haver-hi també una concepció de llenguatge que va evolucionant amb el temps. No? I bé, han sortit noms que jo faig reverència, no? Maurice Blanchot, també doncs, Derrida, evidentment Deleuze, tots aquests filòsofs, no? Que des de la filosofia han aprofundit, han intentat esbrinar i il·luminar, no? El que és aquest art literari. I per tant, bé, doncs, tot aquest procés, no? Si preguntaves com és el procés, no? L'adquisició de referents és un procés llarg, no? Que passa, suposo que com tots, primer de tot per ser un gran lector, o que malament dir-ho així, però vaja, si més no, doncs de llegir molt, de llegir també molta crítica literària. I la conclusió per això és aquesta, no? Que hi ha una multiplicitat, no? Hi ha una constel·lació molt gran, i jo sóc incapaç de parlar de mestres, d'alguns referents, no? Però m'agrada agafar d'uns i altres, no? Aspectes que m'interessen, no? Que trobo que han tingut l'encert, no? d'il·luminar alguns aspectes. I amb això estic totalment d'acord amb l'Enric, que el que realment trobo interessant és quan els escriptors parlen d'altres escriptors, no? I fan aquest anàlisi perquè ho coneixen des de dins, no? I, clar, aquí començava per Proust, no? Evidentment, que era un gran crític literari, parlava de Mallarmé, Baudelaire, tots els autors, i ell precisament és dels primers que es va oposar al Sainte-Beuve, no? Perquè precisament li criticava la manera aquesta d'abordar la crítica literària a través, no? De l'autor, i que després, doncs, Roland Barthes va desenvolupar aquesta idea, no? La idea de la mort de l'autor, però en realitat era Proust que ja ho havia dit, això, no? El fet que no podem apropar-nos a un text literari partint de la vida de l'autor, sinó que va ser independentment de l'autor, no? És a dir, que, clar, per exemple, Sainte-Beuve criticava Balzac, no? Per la vida dissoluta que duia, i no realment estava fent una anàlisi del text en si, no? I aleshores, bé, Proust sí que podria ser un referent important, no? Pel que fa, doncs, a un escriptor que analitza altres obres. Nabokov també m'ha interessat molt, que precisament és dels primers escriptors que va assenyalar, atenció, que el narrador de la recherche, no? No és l'autor, no? S'ha de diferenciar autor i narrador en aquesta obra. Julio Cortázar també, que a més té reflexions al voltant de la traducció molt interessants, no? Les seves lliçons que va fer, doncs, a Berkeley, i bé, tot podria allargar-me també, no? Harold Bloom també és un autor que, però també en altres coses no m'han agradat tant, no? Perquè clar, hi ha també el tema de la qüestió del cànon, que és també polèmica, no? I bé, però per començar, doncs, jo diria això, no? Vull dir que és molt complexa, que passa per la lectura i que en realitat trobo que cadascú ha de trobar una mica el seu camí en aquesta constel·lació de camins a l'hora d'abordar l'obra literària. Molt bé, gràcies a tots tres. Quan plantejàvem una mica com havíem d'organitzar aquesta taula rodona, havíem organitzat una mica les preguntes, però clar, després del decurs de la conversa pot suportar per unes altres, però
En qualsevol cas, quan nosaltres vos demanàvem de referents, també, si heu dit referents que són grans escriptors, sembla que aquí s'ha establert una mica idea que els grans autors parlant de literatura són els propis escriptors, però també és possible que hi hagi escriptors que sobretot han parlat de literatura, han fet crítica, han fet teòrics i que no són els mateixos creadors i que hagin destacat-nos. En qualsevol cas, el que jo us demanaria també, si voleu afegir algun referent més proper, català, algun mestratge personal propi, directe, que heu tingut, això crec que sigui interessant. Després tenim una cosa que havíem apuntat quan havíem fet el guió, que el meu com a curiositat, sempre aquestes coses, que és si tenim algun contramodel, algun model en negatiu, perquè això de vegades ajuda, però bueno, sí, ja vos dic si teníem, no? Després, el següent que voleu plantejar, que jo puc plantejar ara perquè faig respostes àmplies, és el tema de les publicacions. Heu parlat molt de noms, però també seria interessant que parlàssiu de quines publicacions han estat per vosaltres models o han estat interessants. Jo crec que en aquest moment la pregunta sobre publicacions va lligada de manera inevitable a la pregunta sobre formats. Vull dir, perquè aquí fa 20 anys parlar de crítica no existien els blogs, no existien les revistes digitals i no existien el podcast, i ara és un altre univers. La Núria deia que el món d'internet és molt caòtic, no sé si vosaltres penseu que és tan caòtic. En qualsevol cas, si podeu fer com si fos un món no jerarquitzat, un món difícil de trobar el camí, si vosaltres compartiu, ja sé que són moltes preguntes, però si vosaltres feis la vostra intervenció i la tirau per allà on vulgueu. Bé, quan penso en les publicacions que seguís, que més o menys, la veritat és que les estic llegint totes en internet. De fet, algunes publicacions es publicaven en paper abans, ara es publiquen en format electrònic únicament. Estic pensant en Caràcters, una revista crítica del País Valencià, en disseny de Josep Palacios, que des de fa uns mesos, un any, es publica només en format electrònic. I la veritat és que al final resulta més còmode i més econòmic, perquè a mi m'agrada doncs llegir publicacions molt diferents, molt diverses, però és que al final per això faria falta un sol. Aleshores en internet és molt més ràpid. A veure, en internet és com en qualsevol lloc, com quan entres en una llibreria, t'has d'orientar, has de saber orientar-te. I com s'orienta un? Doncs practicant-ho. I jo crec que al final hi ha determinades publicacions en format electrònic o en paper i format electrònic que al final les coneixes i hi ha gent que pot fer un tuit o en Facebook destacant algun aspecte, pot haver alguna polèmica, això te pot cridar l'atenció i et pot incitar a llegir. Val. També internet té un aspecte semàtic, això no ho negue, però també s'ha de destacar aquesta facilitat que dona. Hi ha moltes expressions de crítica literària que si no fora per internet serien inèdites totalment, això és un fet. Publicar un blog és gratis, és de bades, no et paguen, això sí, però vull dir-te... Has de pagar el domini. No, cap domini, tu a Mr. Google no li pagues res, per exemple, tot gratis. I se queda amb les teves dades, això és una altra història, val? Però publicar un blog és gratis, i ara per què algunes revistes s'estan passant del format electrònic? Per una qüestió purament econòmica, clar. A banda de la qüestió econòmica hi ha una qüestió també de comoditat. Jo de vegades tinc llibres que fulleixen molt la literatura catalana contemporània de Fuster i tinc una còpia pirata, electrònica. Per què? Perquè de vegades recordo un passatge, no el trobo i en comptes de fullejar, doncs amb el cercador, pam, de seguida, ja està. I això ho fem tots, eh? No val la pena de fer-se l'hipòquita, no, és que internet, jo... Tot el món de vegades té les seves còpies pirates i les fa servir, més o menys. Val? Això pel que fa a les publicacions, ja et dic, jo faig un ús molt divers. I el que passa és que internet sí que és cert que convida a un cert papalloneig. Jo, abans te compraves una revista i la revista la llegies completa, no? Ara, en canvi, doncs vas a un article que t'ha cridat l'atenció o que t'han recomanat o que has sentit. Això sí que és cert que origina un cert fragmentarisme, podríem dir. Però el fi és que tot no pot ser en aquesta vida, perquè cal triar. No sé, digue'm això.
No, en relació pel que fa a les publicacions i al format, una mica igual que l'Enric, no? vaig combinant el que és format paper tradicional, el que és format doncs, més de camargita darrerament, com comentaves, des del podcast fins a les revistes digitals, efectivament l'accés és molt ràpid i molt senzill. Continuo responent també una mica en relació que preguntaves aquests referents més propers, no? Quan començo a pensar, o quan jo pensava, no, on comencen realment els meus referents dins de la crítica, abans d'entrar a la universitat i per tant doncs, poder tastar aquests grans autors de la literatura universal, sí que és veritat que jo, doncs, de petita, els mateixos diaris, l'Ara principalment perquè és el diari que es comprava a casa, no? Hi ha l'apartat de, potser no és la gran crítica literària, però sí que hi ha tot el que és l'apartat de cultura del dissabte, no? Que porta el Jordi Nozca, vull dir, i que hi ha articles que realment són molt interessants, aleshores sí que és veritat que potser no són els grans referents, però sí que van ser un inici de referents i que jo realment m'entretenia, no? Per tant, jo soc conscient que vinc d'aquí i està bé reconèixer-ho perquè molts altres també podran venir d'aquí i després entraran a altres doncs, revistes o mitjans doncs, més elaborats, no? I més especialitzades. Aleshores, doncs, bé, publicacions, no? Doncs bé, començaríem des d'un núvol també, que potser tampoc és la gran alta crítica, però sí que en trobem i pot ser com un primer mitjà per després de conèixer uns marges o passar a vaja, a una revista de Catalunya que és també hi ha qüestió més de literatura, un Avenç, un Serra d'Or, un Solstici, que de fet és una nova revista que no està específicament vinculada a la crítica literària, però sí que n'hi ha, i són noves veus que van emergint i que per tant algun dia segurament també seran el nostre planter i és interessant doncs, poder-hi fer una ullada i tenir-ho present. I després, bé, després hi ha també els formats digitals com La Lectora, on jo hi col·laboro i que realment hi ha articles cada dimarts interessantíssims, hi ha de tot tipus de gènere, i després d'altres com seria un Illa de Mayans, una Ciutat Maragda, un Ventimetres. Jo aquí tinc el meu dubte sobre si ho hem d'entendre com a crítica literària, i són comentaris, les persones que hi participen, molts d'ells es consideren crítics literaris, per tant, bé, també són de referència, jo si més no me'ls escolto per saber el panorama cultural, el sector cultural que s'hi mou, per tant, intento estar-ne una mica al dia, sobretot jo que estic visquent a Bèlgica, no? Llavors sempre he de tenir un peu entre un lloc i un altre. I després, bé, no sé si em vols parlar després, no? També comentava si seguíem altres tipus de què passa en altres literatures. Jo quan vaig arribar a Bèlgica sí que vaig intentar com, em costa perquè al final no tens temps per tot, no? Però sí que intentava com estar alerta de quines novetats o quina relació hi havia amb la literatura amb belga, de per si, jo sempre penso, no? Què és la literatura belga? És molt complicat perquè ja tenim el francès, tenim el holandès, el flamenc, que és el dialecte, tenim l'alemany, no? Per tant, bé, aquí tens com un batibull, llavors sí que és cert, i honestament, no conec realment quin tipus de crítica, però sí que de vegades intento anar per les llibreries, no? I conèixer quina relació hi ha, llavors bé, intento com estar-hi una mica al cas. I bé, aquesta seria com una mica doncs, el panorama que podria dir. Bé, doncs referents de casa nostra, jo soc més de l'inici de Quadern, no? de noms com Jordi Llobet, que vaig tenir l'honor de tenir-lo de professor també, i bé, no? O sigui, en realitat busques això, autors que, bueno, crítics que siguin capaços de descobrir algun aspecte, no? que no havies vist, també doncs, en el seu cas, el cas de Llobet, molta m'esquerra, no? De vegades, en crítiques molt ambigües, no? No sabia si era positiva, negativa, no? Però sempre doncs, aportant alguna reflexió doncs, més aguda, més profunda, interessant. I bé, a banda doncs, del quadern també tots els suplements dels diaris, no? Tampoc vull dir capçaleres perquè no deixar-me cap, de revistes, doncs, l'Avenç, evidentment, el Serra d'Or, també el Núvol, no? Trobo que està fent molt bona feina, vull dir, és un diari digital doncs, que a més s'ha mantingut amb el temps, no? I realment saps que totes les crítiques tenen molta qualitat. Aquí també és el que deies, no? La qüestió és si és una crítica, si és una ressenya. Després també hi ha la diferència entre crítica, àmbit acadèmic, no? Allò aprofundida, no? Amb mètode, que dèiem, no?
o realment una cosa més gran públic, més periodística, no? I de vegades, jo no sé vosaltres, però jo com que em situo més a la banda doncs, periodística, moltes vegades doncs, bé, no? Has de saber a quin públic t'adreces, no? I doncs, poder fer una cosa doncs, que sigui llegidora, no? Entenedora. I aleshores, bé, aquestes són les referències. El que sí que volia constatar és que hi ha hagut una explosió de fonts, de crítiques, de, no sé, de revistes digitals, de podcast, jo trobo que massa, jo vaig, no sé, és que no dono l'abast, no? O sigui, de vegades, i clar, i més quan tu també has de fer crítica, dius, mira, al final millor que em poso jo a llegir, a fer la meva crítica, perquè si no està llegint tot el que es fa, tot el que es fa, és complicat, no? Sí que he de reconèixer que a mi m'agrada molt el tema francès, no? I sí que he sigut molts anys subscriptora del magazine littéraire, que ara és Lire, evidentment també ara ja en format digital, no? Perquè no... I hi ha un digital francès que es diu En attendant Nadeau, que és boníssim, En attendant Nadeau, i aquí doncs fan una cosa entremig, no? O sigui, és com una crítica, tampoc és grans públics, no? Però tampoc és una crítica acadèmica, no? No trobes un Gerard Genet, no? Analitzant l'estil de Proust o, no? Una cosa més opaca, no? O més complicada. I després he de dir que una cosa que sí que m'agrada consultar de tant en tant, més que sigui per veure com una mica el termòmetre, és el Goodreads, que crec que s'hauria de fer un Goodreads català, no? Tot i que allà mateix ja hi ha molts títols que es publiquen en català. I això, no sé si pels qui no ho conegueu, és com una aplicació, una plataforma, no? Que és de crítica literària oberta a tothom. Evidentment et trobes, no sé, des de realment professionals que pengen les seves crítiques aquí, gent, no? Doncs que opina el que li ha semblat, moltes vegades les ressenyes, aquest tipus de ressenyes, no? que es converteixen en un spoiler total, no? Perquè t'expliquen l'argument, no? Vull dir que no van més enllà, sinó que... però bé, trobo que és una eina interessant, no? Per veure més fan això de les estrelletes, no? De seguida veus no? una novel·la, doncs quina recepció ha tingut, així general. I després també, clar, els diaris francesos, no? Le Monde, Libération, tots aquests que trobo que també la crítica està molt, molt, molt ben feta, tenen molta tradició. I a més molt ben escrita, no? Perquè això també és una altra cosa que, no? Vull dir, és interessant, perquè no deixa de ser una escriptura, no? Un gènere en si mateix, la crítica literària. No? I aleshores, bé, sí que trobo que, sense dir cap nom en concret, a banda d'aquestes capçaleres, són això, aquests referents que comentava, doncs són a tenir en compte, sí. Diria que de Jordi Puntí, que va dir que una ressenya o un article periodístic sobre un llibre era bo quan estava ben escrit i era bo quan era bona literatura. Bé, han sortit moltes coses d'aquest tema de format, ha sortit el tema de la frontera entre... Bé, quan parlem d'aquesta etiqueta crítica literària, clar, aquí entren des de la ressenya periodística fins a la crítica acadèmica, fins a la revista, diguem, seriosa i venerable com a Serra d'Or o com a l'Avenç, i són coses molt, molt diverses, fins al llibre estrictament acadèmic que tracta d'aquest tema, són coses tan diverses, però jo de vegades la impressió és que tinguis que tampoc no és correcte fer una jerarquia de qualitat. Un moment parlaves de les ressenyes de l'Ara, com que tampoc no... Les ressenyes de l'Ara n'hi ha de molt ben escrites, i dins d'aquell gènere que és la ressenya periodística hi ha cosa molt, molt ben feta. I respecte del món d'internet, de vegades tenim aquesta impressió que no està jerarquitzat. A vegades quan he llegit un llibre i poso el títol al cercador a veure què s'ha dit d'aquest llibre, surten unes coses fluixíssimes. Pot ser en català no tant, no existeix tant això, però també no hi ha una reflexió sobre la xarxa literària com una manera més de tenir conversa sobre literatura. Suposo que això de les estrelletes és ja l'extrem de la banalització, però
si també si diu alguna cosa interessant. Però no sé si teniu cap comentari més sobre aquestes coses. Però també hi ha una altra cosa que volíem plantejar-vos, que és, clar, la major part dels crítics literaris no són només crítics literaris, també són escriptors, també són traductors, també són professors, també són una altra cosa, però si en certa manera hi ha una societat dels crítics literaris que teniu una relació o que pot sentir part d'una comunitat o quin tipus de relacions s'estableixen. Una altra vegada he plantejat moltes coses, però com són les 8 menys quart ja feim el de retorn, doncs si algú té alguna cosa a portar. Les relacions amb altres crítics jo puc parlar per mi mateix, jo no tinc cap relació amb ningú. Si de cas en alguns escriptors, perquè de vegades m'envien el llibre, em demanen que una ressenya o que estan en l'opinió, i sí que arriba a tenir algun contacte, però en la resta no, la veritat, senzillament. I la veritat és que el fet de portar un blog vicia, perquè en el blog tu tens una gran llibertat, pots fer el que vols. Pots escriure 2 línies, 3 fulls, i de vegades quan m'han encarregat alguna crítica per a una publicació, jo l'he feta, però m'he sentit una mica incòmode, m'he d'ajustar, però si jo això, quan estic a casa en un blog, faig absolutament el que em dóna la gana i ja està, i vaig a la meva, no? La repercussió que pot tindre això, no ho sé, no ho sé. No ho sé perquè ahí sí que entra una qüestió molt caòtica. És cert que les editorials aprofiten molt les xarxes socials, però clar, com que n'hi ha tant de sol, n'hi ha tant, doncs l'efecte és mínim, no? I una última cosa. Tu abans has esmentat els contramodels, exacte, que és molt important, els contramodels, perquè en la vida el que és important és el que no s'ha de fer. El que s'ha de fer sempre és hipotètic, problemàtic, però el que no s'ha de fer, això és fonamental. I hi ha coses que no s'han de fer en una crítica literària. I estic pensant sobretot en la crítica que diguem-ne que està més a l'abast del lector comú. La crítica periodística, la crítica que es fa en blogs, etc. I això s'ha denunciat sovint, no? N'hi ha diversos problemes. El problema principal, la majoria de les vegades, o moltes vegades, el crític no entra en el llibre. No hi ha manera que entri en el llibre veritablement. Fa la impressió que no se l'ha llegit. Després s'han fet unes frases tòpiques per a elogiar un actor, prosa esmolada, personatges d'alt voltatge, no se sap això què vol dir, però observeu-lo, de tant en tant, prosa esmolada, personatge d'alt voltatge, la sensació de la temporada, home, això és poc seriós, això és molt poc seriós. I ja també que això ja és un problema del gremi, perquè clar, moltes vegades els crítics són escriptors també. I això dona lloc a un cert peloteo mutu. El Botafumeiro va que vola amb una clara intenció, jo parlo bé de tu, a veure tu quan te toca què fas. I al contrari, si parlo mal ja te va tornar bé. Això és cert, això funciona així. Diran que no, però funciona així. En fi. Abans de passar-vos per acabar per una cosa més que acaben de sortir coses, aquest tema, bé, aquest tema de l'amiguisme, òbviament, el tema de l'amiguisme és d'interessos, però m'ha fet pensar que el fet que tu facis un blog de casa teva, com dius, i posis el que vulguis, clar, això directament te dol dur bàsicament a parlar del que tu t'agrada, llibres que tu has llegit, i després hi ha un tema que hi ha alguns crítics que han defensat, una idea que algunes persones han explicat, que és que hi ha una responsabilitat del crític de parlar bé dels llibres quan se n'ha de parlar bé, però que de vegades s'ha d'assumir la responsabilitat del crític de parlar bé quan s'ha de... Ja sé que la lectora no és culpable d'això, però que també s'ha d'assumir aquesta responsabilitat i en aquest món que costa posar-se malament amb algú, o saps que després ho pots haver de pagar si això... Copinau també d'aquest doble possible entre comates que pot tenir un crític. En el blog, efectivament, jo sol parlar de llibres que m'agraden o que m'interessen, però de vegades jo m'he permès alguna impertinència o alguna cosa, és automàtic. Les visites al blog se disparen. Quan parlo mal d'algú, és un èxit. El poble vol sang. Aleshores, una miqueta per promocionar la lectura i els llibres val la pena parlar remanament. No, estic dient-ho seriosament. De vegades, una crítica negativa fa més pel llibre que una crítica positiva. Sobretot si excita el morbo del públic lector, i aquest morbo existeix, una crítica negativa pot ser sensacional. Sí, bé, però no, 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 però no
jo no vaig ser moderador, però volia dir una cosa, el meu amic crític que deu conèixer per Antoni Pons, de que les persones que fan crítiques de llibres de literatura catalana actual haurien de cobrar més per aquestes crítiques perquè se'ls posen en aquest risc. Recullo tot plegat una mica, no? A l'inici, bueno, fa una estona, no? Quan deia, o sigui, no volia menys tenir el tipus de crítica que es fa ara, tot el contrari, no? Però una mica en relació amb el que comentava la Valèria, vull dir, has de saber com trobar el to correcte en cada mitjà, és a dir, jo soc molt conscient quan he estat escrivint una crítica o una ressenya, no? Sempre he de trobar el punt mig, per no vull que quan estic escrivint per lector, és a dir, públic, a vegades és el mateix, però moltes vegades no, per algun altre tipus de mitjà. Aleshores, potser també una relació amb el que comentaves abans, no? Que amb el que no s'ha de fer, no? Amb algun tipus de llenguatge que dius és que no s'ha d'anar a l'obra realment i no s'està fent crítica, ja estic d'acord, però de nou, o sigui, depèn una mica del mitjà i de jugar sempre amb els límits del que et deixen i amb el que no. I amb aquest del que et deixen, del que sí, del que no, molt en relació amb la crítica real, jo m'he trobat, perquè jo he fet crítica també d'art i en algunes ocasions, no?, d'anar a abusar una miqueta més i dir-me, no, Berta, això no es pot publicar. Però, perquè al final hi ha interessos, i no diré que ho entenc, però sí que ho entenc, vull dir, després et truquen, vull dir, no, si aquestes coses passen i també s'ha de tenir en compte, llavors el crític també juga, i és interessant haver de jugar amb aquests temes perquè t'hi trobes. Però bueno, per exemple, en el cas de lectura sí que no m'hi he trobat mai, és veritat que mai he hagut d'insult a ningú, tampoc m'hi he trobat mai, gairebé mai. Però bueno, sí que és veritat que hi ha aquests amiguismes, no sé si dir-ho així, però al final el sector català també és molt petit, ens coneixem entre tots i al final també de vegades sap, no greu, però saps els riscos, no?, que depenent de quines paraules més feridores potser no tenen un gran impacte, però potser sí, llavors doncs, bé, sempre entre aquestes aigües, no?, de trobar l'equilibri exacte i a la vegada ser capaç de poder crear una crítica o fer una aportació que realment pugui tenir un impacte en el sector cultural o en l'espai literari. I després ve una mica més allargar i acabo sobre aquesta societat, no?, aquesta comunitat. Suposo que també depèn de la personalitat de cadascú, no? Si és més introvertit o més extrovertit i realment, perquè jo crec que si tens aquest caràcter més obert, jo crec que sí que hi ha possibilitat de generar diàleg. Sí que hi ha, ara potser m'equivoco, no? Però després hi havia el llibre que no n'he tret la segona part, que no l'he llegit, però la primera sí, de l'Adrià Pujol, que era el I sí, diria que és el primer, on precisament tractava tota aquesta qüestió, vull dir que ja ha estat començant, no?, a posar-se sobre la taula ara fa uns quants anys. Aleshores, jo sí, el que he vist molt és com molta xarxa, perquè de nou tots fem una mica de tot, i com de que sí que t'encoratgen a continuar, no?, encara que tot just comencis i que evidentment tinguis a rates, no? I en aquest sentit, editors també molt bons, vull dir, molt generosos en aquest sentit. I penso que si saps trobar bons, no padrins, però bona xarxa, jo crec que hi ha possibilitats de fer moltes coses interessants i maques. Llavors, això és el que volia dir. Bé, jo el que volia dir és que no és el meu cas, però hi ha crítics que ja sabem que tallen el bacallà, és a dir, que tenen poder. O sigui, un crític que és el que emet, no?, un judici estètic al voltant d'una obra literària, diu si està bé o està malament, així, pel bon gros, no?, és un poder. Vull dir, hi ha crítics que s'han carregat algú o al contrari, no?, han aconseguit que tingués una carrera important, no?, només perquè, jo me'n recordo, per exemple, el Vila San Juan amb el Fafón, va fer una defensa, no?, fèrria del Zafón i d'altres, doncs, no sé, que han fet una crítica, doncs, dolenta. I, clar, com tot sistema de poder, doncs, clar, hi ha tensions, no?, entre crítics, no entraré en noms i tal, però ja sabem, ostres, aquella editada, doncs, no, a mi em sembla que és tot el contrari, no?, perquè en realitat hi ha una voluntat d'individualització, no?, d'emetre una mirada realment la més aguda, la més crítica, la més afinada, no?, en aquella obra, i tu això no ho has vist, però... I aleshores jo em trobo moltes vegades amb jurats de premis literaris, amb comitès de selecció d'obres que es poden passar, altres... I és divertidíssim, perquè aquí veus fins a quin punt no deixa de ser, cap davall, una activitat molt creativa, en el sentit de com molt individual, no?, cadascú té els seus referents, té les seves lectures, té els seus interessos, té... A veure, això no vull dir que haguem de caure en un relativisme absolut, no? Vull dir, també hi ha un mètode, ja suposa que
ha d'haver-hi mecanismes, no?, per analitzar aquella obra, veure què aporta, què no, però realment jo sempre em faig creus de veure, a veure, davant d'un títol, no?, com pots veure realment opinions a vegades molt oposades, i clar, i això pot passar doncs, a un nivell ja quan hi ha crítics, no?, de renom, que a més de vegades sembla que quan fan llenya, perquè són bons, no?, en canvi, si sempre intentes, no?, ser amable, no?, o analitzar les obres amb una perspectiva doncs, positiva, doncs aleshores ja es considera que no, aquella crítica no és prou bona, no? Això també jo m'he trobat sovint, no?, és a dir, com, mira, tal nom, no?, tal crític es carrega un llibre i es queda tan ample, no?, i aleshores resulta que és la patum, no?, de la crítica, no?, en canvi, jo no sé vosaltres, sinó en el meu cas, només faig crítiques de llibres que m'han agradat, perquè crec que al capdavall l'objectiu és aquest, és moure la lectura, no?, és transmetre l'entusiasme que ha pogut causar un llibre i sempre doncs, en clau positiva. També reconec que també és important que hi hagi crítiques negatives, no?, perquè no és una que tot s'hi val, no?, però precisament, no?, amb aquest microsistema, no?, en el que vivim, no?, és complicat perquè coneixes els contracrítics, coneixes els escriptors, clar, sí, estic d'acord que ens hauríem de pagar més. Crec que tenim 10 minuts, però si algú vol aportar, comentar o preguntar. Sí. No hi ha micro. Per què? Hi ha una obra de Juanjo Puigcorrent, que era d'un crític que destrossa molt amb un com vosaltres. I amb la primera crítica i la primera obra. I ell fa un llibre explicant aquesta història, i és un best-seller. Vull dir que a vegades els crítics els hi has de donar la volta. Cal ser crític amb els crítics. Està clar, sí, sí. Ho volíeu d'anar a veure, sí, sí, sí. Encara que fos per ell. És un noi que està desesperat perquè li han destrossat la vida a la primera de canvi. El Juanjo Puigcorbé, que és un crític molt... I ell fa una altra obra explicant tot aquest procés i allà triomfa. Bé, jo crec que sobre això de les crítiques negatives el temor en gran part és infundat. Perquè el gran problema és que la crítica, a hores d'ara, la influència que té en el públic lector és pràcticament nula. Fa temps, fa anys, en La Vanguardia, quan es publicava una crítica favorable d'un llibre, les vendes augmentaven automàticament. Ara ja no. Ara, no, molt poc. Es llegeix poc, però les ressenyes crítiques es llegeixen menys encara. Qui les llegeix? L'autor i els familiars, sobretot. És que... Per deixar-se, no? Per una pregunta que voldria preguntar-vos quina relació té el crític amb les editorials, si hi ha una relació directa i d'alguna manera forma part també doncs, de la venda, la comercialització, diguéssim, doncs, dels llibres concrets d'una editorial i naturalment el crític en aquest cas no pot fer una crítica negativa, malgrat que pot assenyalar algunes coses. Vull preguntar si això és així i quin sentit té la crítica en aquest cas, no? Bueno, és una pregunta, no sé si m'heu entès. No? En el meu cas no tinc independència total per fer el que em sembla. Sí, jo també tinc independència absoluta, però sí que és veritat que tinc molt bona relació amb les editorials. Les editorials em coneixen, però precisament per això, perquè com que el sistema és tan petit, doncs i vas fent diverses feines, al final t'acaben coneixent i com que saben el teu perfil i els tipus de llibres i interessos que tens, moltes vegades t'escriuen: ei Berta, acabem de publicar aquest llibre, t'interessaria
llegir-lo, que te n'enviem un exemplar i a partir d'aquí fes el que vulguis, o jo de vegades sóc la que demano un exemplar, escolta, vull fer precisament. Sí, llavors aquí, però diria que no tinc cap tipus de lligam. No, no parlava personalment, ho deia en general. Sí, no personalment. No, en el meu cas, però crec que és el cas general, molt sovint les editorials envien llibres, a veure si fas una ressenya, ni tan sols te demanen per favor una ressenya, t'envien el llibre, a veure si és tan amable de fer una ressenya. Jo de vegades la faig i de vegades no. De vegades sé fer crítiques negatives de llibres que m'han enviat. Ara, jo m'he trobat sempre totalment independent per una raó, no les paguen, com que no les paguen, cap problema. Si em pagaren, doncs la cosa potser tindria un mirament, però si no... Clar, jo potser afegiria que potser a nivell particular sí que som independents, però a vegades els mitjans sí que tenen convenis o tractes amb editorials, aleshores, o sigui, imagino, jo crec que és així, sí que és veritat que hi depenen perquè moltes vegades hi posen diners. I això és una realitat i hem de funcionar des d'aquí i ser-ne conscients, per tant. Sí, a vegades hi ha crítiques que són com anuncis, no? És allò, va, li poso l'anunci i tu em fas la crítica. Ja, això passa. A veure, jo no sé si aixecar-me i sortir corrents per la porta. És a dir, la visió que s'ha donat de la crítica és una visió d'una part de la crítica que no és la part de la crítica més professional que ha de tenir una literatura. Aleshores, sentint-vos a vosaltres és com entrar en una crisi de dir i tota la feina feta d'aquells que fan feina, de què serveix i per què serveix i com es valora. Aleshores, perdó, no. És a dir, sisplau, la feina feta per un crític és fonamental. A vegades, jo ho he intentat dir, molt més fonamental que l'obra d'un poeta, d'un narrador o d'un dramaturg. El que passa que el dramaturg, el poeta i el narrador darrere tenen una empresa que poden vendre 3.000 exemplars. I això els va donar una publicitat que un crític que només fa 200, que només té 200 volums de llibre, aleshores no té la importància. Per tant, si us plau, estem parlant de crítica des d'una perspectiva professional i distingiu el que és un crític professional d'aquest que per les circumstàncies que sigui està complint una funció informativa a la premsa, però que no és un crític sinó que és una persona que temporalment està complint una circumstància en la premsa. Si us plau, us ho prego, perquè davant d'això tu el que fas és dir, bueno, me'n vaig a casa, segueixo el meu treball i ja s'ho faré. No t'enfades, Àlex, no cal. No m'enfado. És que és una circumstància repetitiva. No, escolta'm, som professionals i estem fent una feina de donar cos a una literatura. Estic dirigint una història de 6.000 pàgines on intervenen 70 persones i aquestes 70 persones estan treballant en la seva màxima professionalitat per donar un cos crític i un cos històric a aquest país. I quina influència té això en la societat lectora catalana? Quina influència té? Bueno, això dependrà de l'ensenyament i dependrà de moltes més coses. Perquè quan tu has dit que fas una crítica negativa d'algú, les teves peticions augmenten. Això vol dir, jo sempre parlo de llibres que m'agraden. No. De vegades solta alguna impertinència, alguna lleu impertinència, i he notat que les visites al blog se disparen. Això és un fet. A la gent li agrada sentir parlar malament de la gent. Això és un fet. I em pareix molt mal. Moralment és molt negatiu. Però això és així. Això és així. I després una altra cosa. Així en aquesta taula hem parlat dels nostres referents. Simplement. No em dic res de... Ara, a mi, personalment, la crítica literària estricta, professional, universitària, per aclarir-se, no m'interessa, clarament, no m'interessa, m'aporta més una altra crítica, i hi ha una crítica la que s'està fent en els diaris, en els blogs, que té molta més influència en el públic lector, i encara així aquesta influència és mínima, és una influència mínima. Moltes vegades s'ha definit la crítica literària com la consciència de la literatura. Una literatura en la qual no es parla dels llibres, no dic ja de comprar els llibres, llegir els llibres, la gent no parla dels llibres, els lectors, els crítics, és una literatura que no existeix, i això és un problema de la literatura catalana i de moltes altres literatures també, i això és un fet. Ara, una altra cosa, la crítica professional universitària doncs fa una feina d'edició de llibres, d'estudis en profunditat. Això té un mèrit enorme, això té un mèrit enorme i és imprescindible i no és incompatible, però en aquesta taula hem parlat de referents personals i no anem a enganyar a ningú. Jo no practico aquesta crítica, ja la practiquen uns altres i molt millor del que jo podria fer.
D'acord, doncs si tu si la teva reflexió personal, jo faig la meva. Sí, llavors la complementem i queda tot clar. Però realment, sentir de vegades el que sents, és a dir, la crítica, si l'analitzeu, analitzeu amb la seva complexitat i amb la seva realitat i amb la seva diferència. I aleshores entendrem millor què és el que està passant. Però una de les qüestions que s'han dit és, escolta'm, realment és allò que dius, bueno, ja s'ho faran. És a dir, jo vaig a casa i faig el que he de fer i els altres doncs, que diguin el que hagin de dir, però desanima bastant. Part de la crítica professional és perquè n'hi ha gent que ha de redactar papers, ha de redactar tesis doctorals i coses d'eixes. De vegades, alguns, uns pocs, són extraordinaris, però altres són paperassa, a la trituradora de paper directament, acabaran. Jo no defenso tampoc en tota la crítica, perquè aquest nom que s'ha dit allà al final, que no és el que s'ha dit, que és un altre, aquest nom doncs jo també veig que, vull dir, que va esverat. Aleshores, cada un té un model de forma crítica i, per tant, jo tinc un model de forma crítica que entenc, segueixo i defenso i hi ha altres models de formes crítiques que jo no ni entenc ni defenso. Per tant, la crítica també té la seva diferència i també té una crítica amb la qual tu pots estar més d'acord i una crítica amb la qual pots estar a més en desacord. Però, jo no sé si és demanar respecte, però és dir que la crítica és molt més del que a vegades hem sentit. I, per tant, jo voldria situar les coses al seu lloc. Bon, està clar, està clar. No sé si tenim un problema d'horari també, en qualsevol cas el que jo voldria treure de tot això és que el camp, l'etiqueta crítica, la crítica engloba coses molt diverses i molt diferents, això és una realitat ara d'aquests darrers anys evident, però el camp de la crítica més professional i més acadèmic és evident que té una importància insubstituïble i no crec que ningú ho vulgui posar en dubte. No sé si vol afegir alguna... No, bé, jo simplement agrair-te el comentari, sens dubte, jo em dedico també a l'acadèmia el dia d'avui, sí que és veritat que em volia centrar només a la part potser més periodística, encara que jo sempre potser no hi hem entrat molt profundament perquè crec que érem tres persones i que potser també era molt difícil desenvolupar un discurs molt complex, però que realment sí que hi és, certament jo també em dedico a l'àmbit filosòfic, per tant no és aquest crítica literària, per tant per això tampoc he volgut entrar, però que evidentment, i suposo que també doncs, la Valeria hi estarà d'acord, que també hi és i que reconeixem des d'aquí, evidentment, i que té espai, i que amb l'esperança que també continuï, perquè jo m'estic formant en part per això, però tenir com la dualitat dels dos àmbits, evidentment, però de nou gràcies. Sí, és que m'has dit la primera pregunta, no? I que cal distingir una cosa és la crítica acadèmica, no? Que trobo que realment juga un paper fonamental perquè és la lectura que es farà de manera retrospectiva d'una literatura i tota literatura forta ha de tenir crítics de tots nivells. Vull dir que trobo que crítics de premsa que fan ressenyes, periodistes, també va fent, no? la seva feina amb el nivell que és, no? I a banda doncs, és important que des de l'acadèmia, no? Hi ha doncs, un nivell doncs, més professional, no tant de divulgació, doncs, també en paral·lel es faci aquesta feina, no? Però jo considero que és això, vull dir que és una cosa òbvia, no? Però que sembla una figura doncs, que està a l'ombra, el crític, però clar, és aquell que pensa la literatura i el que destaca les obres, no? I que fa que ho recupera d'altres, no? És indispensable dins aquest engranatge, no? com a figura. Sí. No, perdó, jo no vull allargar, però vull dir, el que ha estat curiós és de que, diguem-ne, no hagi quedat definit el crític-crític. És a dir, que hi ha crític que només és crític. I és crític perquè vol ser-ho i amb una intencionalitat, i amb una voluntat, i amb una definició. I aleshores el que s'ha semblat sentir és de que els més noms claus i importants són aquells que combinen la creació amb la crítica. Aleshores jo el que voldria dir és que la professionalitat i l'aprovació del crític pot ser absolutament i 100% autèntica, única i exclusiva. I que això no, a sentir que, d'acord, que aquell i l'altre fan això i això, d'acord, però que la professió crítica és una professió crítica i que està a un nivell com el pot estar qualsevol altre, pel que he dit, perquè com a crític jo he llegit molts textos i llibres de novel·la, poesia o vist teatre que ocupen dues pàgines de diari o tres o un monogràfic i tenen escàs interès.
I en canvi, un treball d'un crític potser no és reconegut ni recordat sempre. Ho he dit abans, les bibliografies de la història de la literatura catalana està plena de gent que s'ha esforçat a treballar per clarificar una literatura i ningú sap qui és. Per tant, el respecte a la funció d'anàlisi i estudi és el que jo, diguem-ne, defenso i que demano que reconegui. I ja està. Sí, jo que aquest aspecte, aquest respecte volia dir que aquesta figura del crític professional que només fa crítica i que la seva dedicació de la crítica no sé si ha quedat clara, però crec que tot ho tenim clar i per descomptat el respecte, i que aquesta idea que una persona que només fa crítica i la fa bé fa una aportació més important a la literatura que un novel·lista o poeta de segona, jo crec que que qualsevol literatura, un crític de primera. I potser que un narrador de primera també. Pot ser. Vull dir que qualsevol literatura... Pot haver-hi un de primera de narrador que tingui un valor i pot haver-hi el valor d'un crític o d'un historiador que estigui per sobre del valor de la literatura. Però això ja valora el que està primer i el que està segon. No, estem al mateix nivell. I depèn del treball i de la funció i de l'aportació de cadascú que tindrà el respecte que hagi de tenir. Sí, jo no dono per valorar més una cosa o l'altra, però simplement que aquesta, que és una funció, que és un camp que té una funció de la vida literària, història literària, de literatura, de la catalana o qualsevol altra, de primera magnitud, i això crec que ningú pot posar en dubte. Deu segons només. Una afirmació que va fer George Colet, un crític crític. La crítica literària, per ser una presa de consciència de la creació literària, és la forma superior de la literatura. Dormiré més tranquil. També es pot discutir. El Vicenç Altalló és el millor crític que hi ha hagut mai a la història de la literatura a Catalunya. I els llibres que fa són llibres de lletra ferit, de lletra obsessionat, que ni arriben a la sola de la sabata de les crítiques que fa. Sí. I tens un exemple d'escriptor i crític que és incriticable. Perquè qualsevol cosa que diguis, tu mateix t'enfonsaràs. També hi ha la figura de la persona que és escriptora i crítica i és més important com a crític que com a escriptor. Bueno, i ja està les crítiques que ha fet de Miró, de Dalí, de Tàpies, a nivell pictòric, i després deixeix el que ha fet ell, que diu que és un falsificador d'idees, és un traficant de sinergies futuristes, etc. Bueno, un galàctic de la ciència encara per inventar. Tot això està molt bé, però les crítiques que fa de pintura, és que sembla que sàpiga molt més que el Miró i que el Dalí i que el Tàpies, que sigui el seu pare i la seva mare i tota la família sencera. M'entens? I en canvi quan escriu, doncs, peca de precisió, de sensibilitat. I aquí ho trenca tot. Estem parlant del que declararà la independència de Catalunya. No estem parlant d'un personatge... Ojo, Bueno, ja va declarar el Puigdemont, però va suspendre perquè faltaven aliats poderosos mundials que ara ja els tenim. Segueix. Aquest senyor és com el meu traductor. Jo crec que en aquest moment duim 4 hores i quart, jo crec que amb aquesta intervenció i la citació que ha llegit l'Enric, jo crec que és una comanda que ens pot satisfer més.